Bé, en principi, segons com m'ha anat bé a mi, que estigui a Lleida, que estigui en un lloc, diríem, diferent d'on he escrit, és a dir, almenys de la perifèria del Pallars. Respecte a Barcelona, la capital, doncs, a veure, t'afecta pel sentit que no estàs present als mitjans o que no estàs present als llocs. Potser més abans que no pas ara, que de fet des d'internet, des dels anys 90, doncs segurament és menys significatiu, ja pot afectar menys, diríem, en el sentit que t'editen a Barcelona o que t'editen a Lleida, diríem, per ser conegut. A mi em sembla que no m'ha afectat gaire amb aquest sentit. En altres aspectes, el fet de no col·laborar a la premsa, com ara això sí que afecta, o que no surtis als mitjans. Pel fet que visquis a Lleida o visquis a Barcelona, a mi en principi no m'ha afectat gaire per la promoció de l'obra, en aquest sentit. Jo, malauradament, sí que m'he sentit molt perifèric. Molt perifèric perquè, a més, a Barcelona hi vaig viure 9 anys, o 7 anys ja, sí, 9 anys. I això em va marcar bastant, és a dir, em considerava molt d'allí. I vaig encertar a Barcelona els anys que començava la resistència cultural i tot això. Després, quan em vaig anar cap a Ponent altra vegada, primer a la Costa Brava i després a Ponent, jo he escrit sempre al lloc on resideixo. No escric durant les vacances, sinó sempre escric i sempre he viscut en ciutats petites. Jo he estat poc als mitjans i això sí que crec que m'ha afectat. El Guillem Viladat va arribar a muntar-se un pis a Barcelona, però ell deia que mai no havia traspassat una certa frontera de ponentí i plasmava la gent que en deia ell del Pla de la Boqueria. Quan el fet d'editar, jo edito a Barcelona sempre i a Pagès, a Lleida i a Barcelona. Això no m'ha afectat en absolut. El llibre pot ser conegut, pot ser divulgat, indiferentment d'això. Però sí que la presència física a Barcelona és bastant interessant. No hi ets si els mitjans, sobretot audiovisuals, volen fer una entrevista d'urgència, te la poden fer, evidentment, però si volen fer un col·loqui, els tertulians que tenen a l'abast els criden immediatament i en canvi tu t'han d'enviar a buscar un cotxe o ho has de fer per videoconferència, no resulta tan bé. Costa bastant. Jo hi vaig molt poc a Barcelona. Sí, en el sentit que només pensen en tu quan és una qüestió local d'aquí, com si fossis l'especialista. I això et fa ser més local. Sí, però potser t'ha afectat més a tu en aquella època que no pas a generacions posteriors. No ha afectat tant. Més internet i llavors però avui sí que m'afecta molt, probava que era poc divulgat. En el meu cas, com a literatura infantil molt, perquè vaig ser premiat molt aviat i a més es va produir, vaig encertar una època en què la literatura juvenil se'n demanava moltes, les editorials totes volien editar, tenia molta audàcia, em posava a fer una novel·la molt ràpidament, jo sempre escric molt de pressa, i després de l'una venia l'altra i, esclar, em vaig adonar, tenia 50 novel·les infantils i juvenils fetes. Però això va representar una mica que se m'encasillés en aquest camp, que realment vaig començar a abandonar, a no fer-lo exclusiu, arran de cap al 1970. Aleshores, que això, la literatura juvenil va alentir-se, però no va deixar d'existir, encara existeix avui, però va venir acompanyada de llibres de reflexió, de llibres de viatges, de llibres sobre les comarques, i aleshores ja va aparèixer una mica més, en lloc de ser un deus ex machina que feia moure els personatges, ja apareixia opinions noves. I a poc això va significar un altre tipus de literatura. A mi, per exemple, segons el premi, per exemple, Què farem, què direm, doncs em va anar molt bé, perquè després ha entrat com a llibre de lectura a les escoles i s'ha anat mantenint, suposo que va ser l'impuls primer del premi aquest, el Gran Angular. Altres premis, potser el que m'ha incidit més per la promoció segurament ha sigut el Sant Jordi, perquè ja porta com una promoció, diríem, que ja va junt al premi, segurament deu
autors. Els altres, en el meu cas particular, doncs, a vegades fins i tot en algun moment han estat necessaris, perquè doncs, econòmicament també doncs, m'he pogut donar de baixa, per exemple, un any d'ensenyament i poder-te dedicar a escriure. I també doncs, al no col·laborar amb diaris o al no sortir als mitjans habitualment, doncs, en fi, a vegades doncs, és complicat guanyar-te lectors, de ser conegut, si no hi ha un al·licient, en aquest cas, com pot ser el premi. Però tu parles, en el teu cas, parles de premis que tenen una dotació econòmica. D'aquests no n'he tingut apenas cap. Sí, al començament sí. Al començament sí, però després... El Folch i Torres. Sí, el Folch i Torres, el Joaquim Ruyra, però aleshores eren unes dotacions petites. No, més aviat m'ha beneficiat el fet de tenir premis així de ressò, Premi d'Honor, Com el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, o el Premi del Ministeri de Cultura, que també em va fer que aleshores els llibres durant una temporada es traduïssin molt al castellà. Va fer molt. I aquelles llistes Llistes de l'IBI, sí. l'IBI. Tot per això que ho vaig arrossegar molts anys. És aquell que escriu... Fins i tot havia arribat al nivell popular. La gent dels pobles em deia, és aquell que escriu cuentos. Cuentos, ja està. Aleshores, no, que són novel·les, sabeu? Són novel·les, doncs, mira... I a poc vaig anar deixant, no sé, instintivament, la literatura més infantil per fer una literatura per a joves bastant alta. Amb el difunt i estimat i enyorat Isidor Cònsol en dèiem literatura de frontera. L'última l'he lliurat ara fa 3 dies a Pagès. És una novel·la situada a l'epipaleolític i intento no només explicar què feien aquella gent, sinó intentar explicar com creixien els sentiments i s'anaven rebaixant una mica els instints, és a dir, com se civilitzava la gent per dins. Per consegüent, això ja pot tenir interès fins i tot per a un lector gran. Per l'etiqueta d'escriptor per a joves, i tant. Una vegada vaig enviar un assaig a Columna i l'Alzueta va veure el nom i va dir, passa a la secció infantil i a veure què el sembla. I al cap de dia que li va dir, no, escolta, que això no és per nanos. Així que era bé, tenia en el cap, que jo era un escriptor, i no me'n dol que devia ser un escriptor de literatura infantil, però sí, a mi m'ha influït bastant. Sí, de la manera com comences a escriure sovint et cataloguen els periodistes o tan casell, i llavors a vegades és més complicat sortir-te d'aquí. A mi, des del punt de vista de les llegendes, per exemple, clar, les llegendes són unes narracions que en principi són per un públic adult, a diferència de les rondalles, per exemple. Doncs, però clar, hi ha un prejudici en aquest país de considerar-les des de la crítica sovint, o des dels savis del territori, les llegendes com una cosa pròpia de folcloristes, de capellanosos, de literatura infantil i juvenil també. I d'erudit local. Sí, i d'erudit local, és a dir, llegendes ho pot fer qualsevol, en certa manera, vull dir que aquest menyspreu, això sobretot des del noucentisme, és a dir, Maragall i Segarra, com ara, encara, en fi, utilitzen tota aquesta mitologia catalana i li donen un valor, però en canvi des de llavors, doncs, en fi, té aquesta... Això vol dir que a vegades muntanyes maleïdes han intentat vendre-ho com... Això m'has posat 2 exemples del Maragall i Segarra. Maragall i Segarra, amb tota la modernitat que iniciava Maragall i tot el conservadorisme teatral, per exemple, de Segarra, són una gent que tenen més coses del modernisme encara. És a dir, els modernistes sí que van utilitzar llegendes, tantes com volguessin. Els noucentistes es van posar vestits de tuit, es van posar corbata i van parlar anglès. Sí, o mitologia, però en tot cas mitologia clàssica. Però no veuen, a mi em sembla que Maragall és el primer que va començar a veure que dins de les llegendes hi ha una mitologia. És a dir, el fet que el Comte Arnau fos un personatge nietzscheà. És a dir, veure, diríem, aquesta visió. Això, doncs, a mi em sembla que és un error que no s'hagi sabut veure els conflictes aquests universals amb les llegendes catalanes també de la mateixa manera que amb altres mitologies. Llavors, en fi, jo quan vaig començar a escriure novel·les, doncs també una mica el folclorista, el de les llegendes, i costa una mica llavors que miren aquella novel·la independentment, és a dir,
un altre gènere literari que és totalment diferent. Sí, però el que passa és que en el meu cas, com que l'obra és tan dilatada i he tingut temps de canviar i d'arribar a fer literatura més personal i tot plegat, i ara ja se'm coneix per altres aspectes. Tota literatura és memòria. Qui va dir que un autor escriu sempre el mateix llibre i que el protagonista d'aquest llibre en el fons és ell? Sí, la memòria hi té molta part. Primer perquè fins i tot en la meva literatura infantil hi ha descripcions que corresponen a records de la meva memòria, o a retalls, o a faccions, o a paisatges. I segurament perquè l'evolució de la mateixa edat fa que a poc facis llibres més personals, siguin dietaris, siguin memòries, siguin retrats de persones, siguin textos de conferències, i s'hi va veient el teu pensament, la teva manera de pensar i la teva manera de recordar, perquè recordes moltes coses. Recordo que en un dels dietaris dedico un capítol a descriure la casa. I quan descric la casa, cada racó de la casa, i aquesta casa és nova, cada racó de la casa em recorda racons de les altres cases on he viscut. La memòria és terrible, no et deixa viure tranquil. Sí, jo diria pràcticament el mateix, que és la base una mica de la matèria primera. En el meu cas, doncs, els paisatges o el punt literari o de Pessonada o de la zona del Pallars Jussà, i també el Sobirà, perquè en fi hi havia passat moltes temporades, més que el Sobirà, el paisatge d'alta muntanya, el de la vall del riu Boix i de les Iglesias, que era fill de la meva mare, doncs també, en fi, el complement aquest amb dos territoris diferents, un d'alta muntanya i l'altre mediterrani, i vaja, i amb els records infantils. De fet, nosaltres, almenys jo personalment, encara he viscut, i tu també, molt més fort. El que passa és que tu vivies a Lleida ja. Bueno, tu has viscut a diversos llocs, per això, posteriorment. Però jo he viscut encara, diríem, l'última agricultura tradicional. Que això també ho he viscut, a Proses de Ponent s'hi descriu el canvi d'agricultura. Sí, a Proses de Ponent, però sí, aquí baix, que era també ja un canvi diferent en maquinària, ja, en aquella època. En canvi, allà dalt, pràcticament, als anys 50 i 60, va continuar el mateix conreu del camp que s'anava arrossegant durant segles. L'únic que havia canviat eren en comptes de bous, a la postguerra, que eren mules. I també, els pobles petits encara no havien iniciat el gran èxode a partir de l'any 67 o 68, almenys en aquella zona. Que es va despoblar més. Jo diria que també hi ha diversos tipus de memòries, perquè hi ha la memòria, en el meu cas concret, hi ha la memòria del canvi de la societat i del canvi de la política. Perquè jo vaig néixer l'any que Primo de Rivera va fer el cop d'estat. Jo me'n recordo de la monarquia, perquè passava un primer ministre i ens feien sortir els baristes amb unes banderetes. Per cert, els baristes eren molt equilibrats perquè tenien banderetes de paper catalanes i castellanes. I l'Oro em deia que nosaltres les havíem agafat catalanes, jo no me'n recordava, anava al mateix col·legi. I després la república, me'n recordo, i la guerra. Escolta, quan la guerra va esclatar jo tenia 13 anys i ja m'hi fixava en les coses. Es van morir familiars i tot això. Aquest tipus de memòries, recordes la guerra, recordes la mort de la mare, recordes... Ja acumules tants records que la memòria és importantíssima ara ja. I te la conservo. I també altres memòries, és a dir, de la gent que te les incorporen. Sí, és a dir, que tu les reculls en certa manera, com que són d'aquesta època, també les fas teves. De fet, són mons que domines, que controles, que et van afectar molt i, per tant, que t'hi trobes còmode. Enriqueixen la teva memòria, que en principi és una evocació la teva, però aleshores ve això altre que també l'enriqueix. Estàs molt ben dit, això. Jo diria que l'estil es té inicialment hi ha un estil. I aquest estil el vas corrigint, perquè és un estil primari, és un estil toix, no en saps prou, però l'escriptor aprèn d'escriure cada vegada més bé. Però jo crec que s'arriba un moment que no varia gaire, A partir de, en el meu cas concret, jo crec que l'any 70 escrivia
tan bé o tan malament com ara, vull dir, no hi ha hagut gaire variació. Has aconseguit un vocabulari, has aconseguit unes intencions, has aconseguit uns vectors de força de la teva prosa i vas fent bastant satisfet d'això que fas. La prosa és diferent de la poesia. La poesia jo sempre n'he fet poca o molta, però la tenia amagada, no em feia un respecte extraordinari, me'n fa. Però ara, de gran, et despulles més i aleshores surt la poesia, deixes el testimoni d'allò que et passa, d'allò que veus, d'allò que t'han dit, d'allò que t'impressiona, com si fessis un dietari, però en sèrio, un dietari d'una manera més seriosa. L'estil, jo recordo que Manuel de Pedrolo em deia literatura és estil, estil i estil, però això també ho deia del cinema Eisenstein, és estil. Per consegüent, és la manera de presentar un text, el que has de procurar fer. I cada tema potser et demanarà un estil lleugerament diferent de l'altre. En el cas del Pep Coll, la cèlebre història dels taüts blancs i negres és una meravella d'estil, és un estil especial perquè està fet de petits tocs, cada vegada més penetrants, cada vegada més punyents, a mesura que els personatges se van retratant, es van barrejant i van intervenint en el relat. Jo he fet, en certa manera, una mica en l'evolució de Les raons de divendres, que és la història de Robinson Crusoe explicada pel salvatge. També allí hi ha una intercalació. L'estil és un goig per a l'escriptor. Sí, l'estil aquí seria el que dius tu, seria el to, és a dir, vindria donat pel to o per la postura que adopta el narrador respecte d'aquesta història. El to que tu adoptes com a aproç de ponent, que vas als llocs, que és la visió, diríem, testimonial, però a la vegada implicada. Hi ha una barreja de testimoni i descripció, però a d'altres llocs hi ha més pensament, més crítica, més valoració. Jo no ho sé gaire com el passa, és una cosa més inconscient. Suposo que a còpia de lectures i d'escriure vas veient també o et vas adonant, i a còpia també d'estripar papers i de refer, et vas adonant potser quin és el to més apropiat a cada text. També vas depurant, potser en determinats moments jo veig que, per exemple, a les primeres obres, doncs, en fi, algunes llegides posteriorment les trobo excessivament barroques i recargolades d'expressió. Això passa tots, que anem depurant, anem destil·lant. Més aviat t'aniries una mica cap aquí, cap a, és a dir, buscar potser un adjectiu exacte i cap més perquè ja fan nos els altres, segons com. Però clar, això no aprens de la mateixa manera que esquiant aprens esquiant. Jo no he après a esquiar. Cada vegada que m'he posat sobre uns esquís he estat més a terra que dret. Sí, perquè no has tingut constància. En el meu cas, tot i que això és una anècdota, però que és important, de fet, el meu primer llibre, quan Judes era fadrí i sa mare festejava, el vaig presentar als Premis Vallverdú, és a dir, el segon any em sembla que era, i de fet no em van donar el premi, però es va considerar com que no era assaig pròpiament, perquè era assaig, però em va animar molt el jurat a publicar-ho i gràcies a això doncs es va publicar i va ser una bona arrencada, però en fi, això és una mica anecdòtic, però dic que ell a propòsit d'ell i després amb sobretot també gràcies al Jaume Maga, doncs el fet de muntar el Vallverdú d'assaig a Lleida, encara que no escriguessis assaig, però sí que era una mena de mirall, una mena també de trobada d'escriptors i d'actes, i això per una banda, però per l'altra a mi el llibre una mica d'ell que m'entusiasmava i que em continua entusiasmant és Poses de Ponent com a visió del propi territori, i després també, doncs, en fi, la meva dedicació a la literatura juvenil, sé que tu em vas dir una vegada, dedica't a escriure per Canari, que potser et professionalitzaràs o que guanyaràs alguna cosa i que n'aprendràs, també. I en aquest sentit, ell després ha anat per molts més gèneres, vull dir, ell ha fet, doncs,
s'ha practicat pràcticament tots els gèneres literaris. Jo he anat una mica escapades a la literatura infantil i juvenil, però sobretot després ja més, diríem, a la narrativa. Jo diria que la permanència, la persistència d'un personatge dedicat a la literatura, d'un escriptor tot terreny, ha de cridar forçosament l'atenció dels que tenen ganes d'escriure. Però s'ha produït, arran de l'arribada de la universitat a Lleida, a mi em fa l'efecte que s'ha produït més vocacions, per dir-ho així, independentment que hi hagi la figura del Boi Verdú o no hi hagi la figura. El fenomen de molta gent que avui dia escriu a Ponent és un fenomen possiblement derivat de la vitalitat biològica de les terres de Ponent. Potser no, en principi, jo sempre ho he dit, no eren tan aparentment refinades o tan aparentment ciutadanes com poden ser, no sé, Mataró o Barcelona, però la força biològica és molt gran i aquesta força biològica es transmet a la literatura. Som una gent més directa i han sortit molts escriptors, des de gent de la Franja fins a gent de la muntanya, fins a gent del Pla, i avui dia una nòmina immensa. L'editor Pagès, que edita tot el que es presenta de Ponent, i esclar, hi haurà coses que són més bones que altres, però té una nòmina d'escriptors de Ponent que jo diria que deuen ser 50, vull dir, bé, o 40. Sí, de fet hi ha hagut, és a dir, a part de la universitat, a part de Pagès, el diari Segre també, com ara, sobretot en determinats moments, allò de promoure una secció, en fi, amb articles, llavors a partir d'aquí com a escola d'escriure també. I després ha creat també, sobretot també, potser això, gràcies a la premsa local, que tinguis lectors aquí, o que siguis, en fi, aquesta promoció als autors locals, inclús des de la Diputació, en determinats moments, des de l'Institut d'Estudis i la Renda. Aquestes institucions han fet que, clar, sobretot ja des del començament, amb ell i Viladot, en principi, i que després pugessin altres generacions al darrere.